Bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies per estar avui aquí. Moltes gràcies pel vostre interès en aquesta taula rodona que està integrada únicament per pacients i que parlarem d'innovació per i per als pacients. Abans de res, abans de començar, m'agradaria fer-vos una pregunta. Heu pensat què és el que tenen en comú productes tan dispars com són les galetes Oreo, les sabatilles Nike, les estanteries Billy d'IKEA o fins i tot les cafeteries de l'Starbucks? L'heu pensat? Sabeu quina és la connexió entre aquests articles? Segur que sí. Segur que sí, però bueno, ho verbalitzo jo, tot i que vosaltres segurament que també ho esteu pensant. Tots ells estan ideats de manera col·laborativa. Tots ells, aquestes empreses, han deixat de preguntar als usuaris, han deixat de pensar per als usuaris i els han demanat la col·laboració. Aquests productes estan ideats de manera col·laborativa amb els usuaris finals dels productes, que són els que realment pensen i senten què és, quines són les seves necessitats. Aquestes empreses involucren a l'usuari final perquè han de treballar junts, perquè saben que treballant junts podran millorar el seu producte. En els darrers anys, els pacients, vosaltres, els pacients, heu començat a exercir un paper molt important en el maneig de la vostra salut i del vostre tractament. Però tot i així, els professionals no hem sigut capaços d'esgarrapar la superfície de la vostra capacitat innovadora. Perquè teniu una capacitat d'innovar que la necessitem, que necessitem aprofitar-la en la sanitat per poder continuar avançant en millorar i en donar resposta a les persones. Fer innovació centrada en la persona és introduir novetats en serveis o en productes o crear uns de nous. Però la diferència entre una innovació centrada en la persona i una innovació tradicional, una innovació lineal, és que la innovació centrada en la persona aporta valor a les persones. I aquesta és la gran diferència. Quan parlem d'innovació de l'usuari, ens estem referint a un concepte que està estretament lligat amb el codisseny i amb la cocreació, perquè els resultats amb la cocreació i amb el codisseny són molt més innovadors i perquè aportaran molt més valor que les metodologies tradicionals. Els pacients sou el recurs més important de la sanitat. Teniu molta experiència, d'això estem convençuts i ja ho hem comprovat, però és que també teniu molts coneixements, coneixements únics per poder desenvolupar eines que millorin la vida de les persones. Els projectes d'innovació clàssica, d'innovació lineal, segons un estudi publicat fa molt poc temps, uns mesos per Roche, tenen una tasa de fracàs del 70%. Per què? Doncs perquè la majoria d'aquestes iniciatives estan molt allunyades del costat més humà. Per això és tan necessari reforçar el vostre paper dins de la innovació del Sistema Nacional de Salut. Perquè no ha de ser un pas que sigui com una deferència cap a vosaltres, sinó que és un dret col·lectiu de la ciutadania. Estem davant d'una agenda plena de reptes en tot el que té referència a la salut, amb el segle XXI i amb aquesta pandèmia. Però estic segura que els podem assolir mantenint-vos a vosaltres, ja no en el centre del sistema, perquè des de la meva opinió, posar-vos en el centre del sistema no deixa de ser una actitud paternalista. Jo crec que hem d'anar més enllà. Heu d'estar al nostre costat, com a col·laboradors, com a copilots d'aquesta nave que transita cap a la innovació. Bé, i d'innovació és que parlarem aquesta tarda. D'innovació que dona resposta a les necessitats de les persones. Parlarem durant aquesta hora i mitja amb les persones que ens acompanyen, amb aquests pacients, amb aquestes senyores i aquests senyors. En primer lloc, parlarà la Glòria Bou. La Glòria Bou és membre de l'associació Supera Ictus Barcelona. Glòria, just després de donar llum al seu segon nadó, va haver de lluitar per la seva vida. Un ictus cerebral gairebé la va deixar paralitzada. Tot just era capaç de parlar.
ha seguit un programa de rehabilitació innovadora que s'està provant en el nostre hospital. Es tracta d'un joc de realitat virtual. Glòria ens explicarà la seva experiència amb aquest joc virtual i li podreu fer després preguntes de com ha superat el seu problema de salut amb aquesta experiència. Glòria, endavant, quan tu vulguis. Hola. Primer de tot, gràcies per convidar-me. Sempre estic encantada d'ajudar-vos, també. M'ha agradat això del nostre costat, ni damunt ni sota. I, bueno, així m'he sentit sempre aquí en la rehabilitació. Crec que la innovació és molt important i se'ns ha de fer partícips a tots, des del primer moment. Quan em van comentar allò del joc aquest de realitat virtual, doncs, de seguida vaig dir que sí, que ho volia provar. Crec que la rehabilitació neurològica és molt tediosa. Si no t'expliquen com funciona el cervell i per què es fa així, per mi va ser bastant difícil, perquè són moviments molt repetitius, molt lents. Llavors, introduir un element lúdic em sembla bàsic per sobrellevar aquesta rehabilitació que es fa molt llarga, perquè els resultats són a molt llarg termini, no es veuen en petits espais de temps, sinó que es veu a molt llarg plaç. Qualsevol joc lúdic o innovador em sembla un avanç molt important. Bueno, sí, la rehabilitació, a veure, és que inclou moltes fases i moltes etapes, no? La rehabilitació, si t'afecta a nivell físic, doncs en un primer moment es tracta de mantenir l'equilibri i es treballa molt l'equilibri, això es continua treballant. En el cas de la mà, costa bastant més recuperar i es van introduint diferents exercicis, no? En aquest cas era, pues, com el típic que jugues, no?, amb el ratolí, al fer-ho de forma inconscient i adequant-lo al joc, pues, no tenies un altre remei que fer-ho, no? Llavors t'esforçaves més en fer-ho, però de forma totalment inconscient, amb la qual el benefici, pues, és més gran. Jo després a casa, bueno, em vaig comprar una Wii d'aquestes, perquè vaig veure que això podia ser interessant, no? Fer exercici sense l'obligació de fer exercici, sinó, bueno, com un element lúdic, i em va agradar molt, perquè clar, t'has d'esforçar més sense adonar-te. I, bueno, em va semblar molt divertit, està bé. Sí, va ser positiva. Una per això? Ah, vale, perfecte. Doncs, en segon lloc, ens parlarà l'Enric Barba. L'Enric és membre en representació dels pacients de la Comissió d'Innovació del Campus Vall d'Hebron. També representa els pacients de la Plataforma per la Compra Pública Innovadora d'aquest hospital, que té com a objectiu impulsar la transformació digital del sector sanitari mitjançant l'ús de la compra pública innovadora. Exemples de compra pública innovadora dins de l'assistència sanitària són, per exemple, les plataformes de comunicació entre professionals i pacients, les eines d'intel·ligència artificial o els tractaments de realitat virtual. També col·labora l'Enric amb el Consell Acadèmic de l'Acadèmia de Transformació de la Salut. Enric, quan tu vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies per convidar-me a estar amb vostès en aquesta sessió per parlar de la innovació. De fet, jo els hi comentaré, sembla que faci publicitat del llibre, però gràcies a aquest llibre que vaig escriure fa 10 anys, segueixo viu. És a dir, aquest llibre, que s'han publicat 10 edicions, en realitat són 10 reimpressions, va arribar a les mans de l'anterior gerent d'aquest hospital, el senyor Vicenç Martínez. Se'l va llegir i li va agradar, i ens va trobar i va fer una conferència. I després resulta que, com observaran, doncs es trobaran amb un doctor enginyer que Déu m'ha donat moltes neurones, però mala salut, no? És a dir, jo segueixo viu gràcies a la innovació, a part del llibre, perquè quan em vaig trobar un melanoma metastàsic, després de dues operacions al pulmó de perdre les metàstasis, li vaig comentar amb el senyor Martínez i li vaig dir, escolta, tens algun tractament a Vall d'Hebron? I va dir, sí, el doctor Tabernero, que és un crac, i el seu equip, la doctora Eva Muñoz,
donar un tractament. I bueno, vaig fer tractaments amb immunoteràpia i al cap de 5 anys segueixo aquí viu bé i amb bona qualitat de vida i per tant estic molt agraït a l'hospital. De fet, continuo fent cada 6 mesos els controls en PET, en TACs, amb ressonàncies al cervell, perquè el melanoma li agrada molt les cèl·lules del cervell, però ja veuen que segueixo viu. Llavors, jo segueixo viu gràcies a la innovació, perquè la immunoteràpia és fruit de la innovació i de la recerca. Ens oblidem que tots els medicaments que ens donen els malalts aquí a l'hospital són fruit de la innovació i de gent que ha dedicat anys i anys a investigar. I, de fet, l'any passat el Premi Nobel li van donar a dos dels investigadors que van descobrir la immunoteràpia. Bueno, doncs el cas és que, amb agraïment a això, li vaig dir el doctor Tabernero i el senyor Martínez, escolta, jo puc col·laborar amb vosaltres i ho faré gratis tota la vida mentre no em vulgueu per aquí. Porto 5 anys a la Comissió d'Innovació, on dono la veu del pacient amb els temes que comentava fa uns moments. És a dir, quina és la perspectiva del pacient, com aquests projectes poden ajudar els pacients i bueno, doncs, des de la perspectiva d'un pacient i a la vegada crec que un expert en la innovació. Llavors jo estic molt orgullós d'haver col·laborat en programes com és el cas del Jo Innovo, que és un programa amb el qual es fomenta la innovació, no sols de l'àrea de recerca a l'hospital, que ja és la seva feina i la fan, sinó que es fomenta la recerca en tots els àmbits de l'hospital, des de la infermeria, a la gent de manteniment, a la gent d'enginyeria o als professionals. De fet, els projectes, com veuran aquí, tracten normalment aquests temes, i això es fa cada any, la sostenibilitat econòmica i energètica, la seguretat dels pacients i dels professionals, perdó, la satisfacció dels pacients, és a dir, si ens trobem a gust amb les nostres experiències, la satisfacció dels professionals que han patit el burnout, el que diuen quedar una mica cremats amb la situació de la Covid que els ha afectat d'una forma brutal en els darrers any i mig, i la Covid-19, pròpiament dita, que és un temari, evidentment, on hi ha moltes idees d'innovació. Doncs es fa una promoció interna perquè la gent aporti idees amb aquests projectes i aquestes idees que observin estan dirigides a 5 temes bàsics ens ajuden a fomentar la innovació i fan que la innovació només no sigui sols un tema rellevant per l'àrea de recerca de l'hospital, sinó que sigui un tema rellevant per qualsevol de les persones que formen part de l'estructura de l'hospital. El mateix passa, com s'ha comentat, amb aquesta plataforma per fomentar la compra pública innovadora. Això vol dir que a vegades no hi ha solucions disponibles al mercat per una necessitat que tenim els pacients, que es detecta i que es planteja i es plasma una plataforma. És un projecte conjunt en diferents hospitals i el que es vol és fomentar la innovació oberta, és a dir, no sols la innovació de la gent d'aquest hospital, sinó la innovació d'altres hospitals o d'altres empreses petites i grans que ens puguin ajudar a donar solucions per donar resposta a aquestes necessitats mèdiques. I aquest és un punt fonamental, perquè estem obrint les portes de la innovació tancada que pot haver-hi dintre d'una entitat a que col·laborin gent de tots els països. I el darrer punt que també col·laboro és que s'ha creat una acadèmia de transformació de la salut en la qual es vol fomentar fent servir material propi d'altres hospitals europeus a ajudar els professionals d'aquest hospital i probablement en el futur d'altres hospitals amb la gestió de la innovació. És a dir, el mateix mòdul que s'estudia a màrqueting o s'estudia finances també es pot aprendre el tema de la innovació. I nosaltres el que volem en aquest cas és fer una formació adient perquè tots els professionals d'aquí de Vall d'Hebron puguin augmentar la seva activitat de la innovació, com aquesta setmana en la que estem participant que es fomenta la innovació. Creiem que aquest és un punt molt fonamental perquè els hospitals en aquest moment post-Covid, bueno, post-Covid entre cometes, perquè potser tornem a tindre una altra ona, no? Però el que és evident és que gràcies a les vacunes que han estat resultat de la innovació, i això la gent se n'oblida, la situació que estem patint probablement en nombre de casos serà semblant o potser a d'altres onades, però gràcies a les vacunes que probablement vostès ja tinguin, el mateix que jo, dosis, ja ens diuen que ens posaran els més grans una tercera dosis, gràcies a això la nostra supervivència és molt més alta de la gent no vacunada. I això és fruit de la innovació, innovació de dones, d'homes, que estan dedicant la seva vida a hospitals i a centres de recerca, no? I en aquest sentit, jo els animo a seguir col·laborant amb un hospital obert que demana la participació de la ciutadania i dels pacients per aportar idees a la millora de la salut. I en aquest sentit, moltes gràcies. Moltes gràcies, Enric. En tercer lloc, bueno, us presento a la Marta. Molts de vosaltres ja la coneixeu. La Marta Llué col·labora amb molts actes amb nosaltres, amb molts serveis, amb moltes necessitats que tenim de treballar conjuntament amb els pacients. Doncs recorrim a la Marta perquè la Marta sempre està disposada a treballar amb nosaltres.
La Marta està aquí a la taula com a membre de l'Associació de Pacients CREAMICS. Forma part de la Comissió de Lectura Fàcil de l'Hospital. La Comissió de Lectura Fàcil de l'Hospital és un exemple de servei innovador, perquè no només la innovació està en els productes, la innovació també pot estar en els serveis. La Comissió de Lectura Fàcil va néixer com una comissió amb un grup de pacients i també de professionals que validaven, a l'inici, validaven fulletons informatius per tal de comprovar que la informació que arribaven als pacients era clara i comprensible. Però aquesta comissió, al llarg d'aquest any de funcionament, justament ara es compleix un any, oi que sí, Marta? En aquest any de funcionament ha anat evolucionant i hem passat d'una comissió per validar documents a una comissió que co-crea documents. Els pacients que integren aquesta comissió, la Marta entre ells, els hi dona la volta a aquests documents. Es canvia de dalt a baix, canvia l'ordre, canvia les frases, canvia les imatges i tot això per millorar-lo, perquè la vida de les persones sigui molt més fàcil. Marta, si ens vols explicar, si us plau, la teva experiència en aquesta comissió. Sí, m'ho permeteu, ho llegiré perquè així m'ajustaré als temps. Avui represento aquí a l'actual equip de Comissió de Lectura Fàcil, al que pertanyo com a, des de la seva constitució, ara fa un any, com a membre de l'associació CREAMICS, que és l'associació que aglutina pacients i familiars afectats per cremades i també personal sanitari està en la nostra associació. Què és la Comissió de Lectura Fàcil? De fet, la Glòria mig ho ha explicat, afegeixo. Jo crec que ho entenc com una forma de participació activa dels pacients destinada a garantir el dret a una informació completa i adequada dels documents clínics i assistencials que ens arriben. L'objectiu de la comissió és fer una revisió externa dels esborranys redactats per un equip elaborador, del departament que sigui, per valorar tant el contingut com la forma i també el disseny dels documents informatius especialment adreçats a la ciutadania, a fi i efecte de millorar la seva qualitat final. Es tracta d'un avenç que considerem molt important a l'àmbit de la comunicació perquè facilita un diàleg i una interacció entre professionals i pacients, un diàleg abans inexistent, amb beneficis recíprocs. I representa la necessitat de traduir el llenguatge administratiu, el burocràtic i el científic per fer possible la comprensió per part dels destinataris, que són bàsicament els ciutadans i específicament els pacients. Ara fa un any, dèiem, la Glòria Gálvez es va posar en contacte amb diverses associacions de pacients de l'àmbit del voluntariat, així com amb entitats veïnals, personal assistencial i també de l'àmbit de l'atenció a la ciutadania, per a fer-nos conèixer aquesta iniciativa i proposar-nos col·laborar-hi. Ens va oferir la possibilitat de contribuir en un projecte inèdit que incrementava la participació efectiva de la ciutadania. El projecte consistia en reunir un cop al mes un grup de màxim 8 persones, representants dels col·lectius que he mencionat abans, un grup renovable cada any, que rebríem l'esborrany del document a avaluar i posarien en comú els nostres suggeriments i correccions durant la sessió d'una hora, aproximadament, d'un dimecres de cada mes. I així ho hem estat fent doncs, des del setembre del 2020. Les aportacions tindrien caràcter vinculant, però no seria necessari que nosaltres, els revisors, tinguéssim un contacte directe amb la malaltia o amb l'aspecte que tractàvem el text. Tampoc havien de ser experts en correcció d'estils, sinó hipotètics destinataris d'aquest tipus de document. I molts col·lectius vàrem acceptar aquesta proposta. Per què? Perquè ens va agradar i vam dir sí, sí, col·laborarem. Perquè la Comissió de Lectura Fàcil ens sembla un gran invent i funciona. No és pas una idea nostra, és d'ells. Però ens permet allò que sempre hem buscat durant anys els pacients. Un espai d'interlocució per poder cooperar amb qüestions que directament tenen a veure amb nosaltres com a persones. En aquest cas, en quelcom tan important com entendre les guies, els flyers o els documents que ens lliura l'hospital relatius a temes assistencials, recomanacions o consells de salut. Som un petit grup fent una avaluació d'experts perquè al cap i a la fi, com a pacient, som els d'aquí experts.
El novembre del 2020, en plena pandèmia, ens van proposar la primera reunió, havia de ser necessàriament telemàtica, i així s'ha estat fins ara. És així que no ens coneixíem directament amb la... Ens hem conegut avui. Tot i que tenim una relació de fa un any, no ens hem vist. Tot i derivar-se la relació aquesta telemàtica de la situació excepcional que tots hem viscut, és la millor opció, penso, que per a reunions d'aquest gaire. Jo personalment penso que sí. Evita desplaçaments, molts de nosaltres no hi podríem venir, i tothom té al davant els seus dispositius, el seu material, i un horari i una duració que són respectats per ella i per tots, britànicament, perquè mana la pantalla. Com ho fem? En primer lloc, cal dir que la diversitat dels participants, perquè som de diferents associacions i col·lectius, del grup de lectura fàcil afavoreix la complementarietat de les aportacions i dels comentaris que fem. Aquesta revisió simultània i intensiva que fem permet trobar les errades o les omissions, perquè són ulls diversos els que valoren un mateix document. A la reunió és evidentment present un representant del departament que ha lliurat l'esborrany, el que ens permet contrastar els nostres suggeriments amb la idea que ells havien teixit a l'hora d'enviar l'esborrany. Aquest intercanvi penso que també és enriquidor per les dues bandes. Nosaltres sabem què pensen ells i nosaltres fem, ells sabran com volem entendre el que ells ens volen dir. D'entrada, fem valoracions globals relatives a la forma o disposició dels paràgrafs d'informació i la seva relació amb les imatges, perquè solen haver-hi imatges. Considerem aspectes com la comprensió del llenguatge emprat, que s'utilitza en la redacció. Avaluem la complexitat de la terminologia sanitària, que a vegades és farragosa, o les necessitats de reforçar el text amb unes imatges més aclaridores del que s'està explicant. Seguidament, pas per pas, repassem cadascun dels paràgrafs. I què mirem? Pues, l'ordre, la terminologia, la llargària de les frases i altres aspectes, com per exemple si respecta la diversitat dels pacients als que va destinat i si és respectuós amb el destinatari. Respectuós en el sentit d'evitar dos extrems que considerem importants. Per una banda, l'ús d'un llenguatge excessivament tècnic per al pacient. Però, per una altra, també apostem per corregir un llenguatge massa paternalista, que a vegades és el que utilitzen per adreçar-se a nosaltres. Es tracta, doncs, d'una correcció inclusiva i destinada a tots. Si bé als propis esborranys ja s'intenta contemplar les recomanacions estàndard del que s'anomena lectura fàcil, el nostre equip afegeix l'especificitat en aspectes vinculats a l'experiència que comporta patir una malaltia. Al llarg d'aquest any hem treballat sobre documents de tot tipus. Vàrem començar amb una guia per l'ús de dispositius per malalts crònics, que s'autocol·loquin, fulletons amb recomanacions per pacients que havien de passar per quiròfan, informació sobre vacunes, extracció de sang, gestació i part, trasplantaments. Bé, sóc molt inespecífica perquè, si no vaig ser, si estic errada, una de les recomanacions fetes per als organitzadors de la comissió era mantenir la confidencialitat de les dades sobre les que treballàvem. Finalment, i ja acabo, l'equip que ha elaborat el document, juntament amb les persones d'atenció a la ciutadania, valoren i inclouen els comentaris i els suggeriments fets per la comissió que s'incorporaran al document final. I l'últim pas, abans de l'edició, que ja ens és aliè els de la comissió, el fan els correctors d'estils i els maquetadors, que són els que finalment faran l'edició. I això és tot. Moltes gràcies. Molt bé, Marta, moltes gràcies. En quart lloc, us presento a Francisco Godoy. Francisco és un pacient que pertany a l'Associació Catalana de Fibropsiquística. No sé si vosaltres ho coneixeu, la Unitat de Fibropsiquística de Vall d'Hebron, juntament amb la Fundació Sense Ànim de Lucre, el Daniel Bravo, va iniciar un pla pilot per facilitar espiròmetres domiciliaris als pacients que patien aquesta, o que pateixen aquesta malaltia. Gràcies a la donació de la Fundació Daniel Bravo, s'han facilitat espiròmetres domiciliaris a aquests pacients perquè puguin controlar la seva malaltia des de casa. D'aquesta manera, poden valorar la seva capacitat pulmonar sense haver de desplaçar-se a l'hospital.
Els espiròmetres domiciliaris, a més d'ajudar a fer visites telemàtiques, han donat més autonomia als pacients. Francisco ens explica la seva experiència. Endavant, Francisco. Bé, bona tarda. En primer lloc, perdona que faci una correcció, Glòria, no sóc pacient, sóc pare de pacient. Ah, disculpes. Si en la meva edat jo tingués i en la meva condició fos un pacient de fibrosi quística, això seria meravellós. Bueno, moltes gràcies a l'hospital per invitar-nos a participar. Com deia la Glòria, soc de l'Associació Catalana de Fibrosi Quística, és una associació, és una malaltia minoritària, genètica i crònica i degenerativa. Es va crear la fundació l'any 1988 i des de llavors estem intentant lluitar i intentar aconseguir millores en el tractament dels afectats de la fibrosi quística. Penseu que des d'aquest any fins ara l'increment de l'esperança de vida ha sigut brutal. Als anys 80 l'esperança de vida podia rondar els 10 anys dels pacients. Ara tenim pacients adults. Veig que aquí el doctor responsable de la unitat d'adult d'aquí de Vall d'Hebron i ja tenim molts adults amb aquesta malaltia. Bé, jo volia no només centrar-me en el tema de les espiròmetres, sinó fer un petit recorregut del que ha estat la innovació per la fibrosi quística. Jo em remuntaria a l'any 98. A l'any 98 vam poder demanar al que era llavors conseller de Sanitat de la Generalitat de Catalunya la incorporació de la fibrosi quística al programa de cribatge neonatal. Això va ser una de les grans fites perquè des del naixement, és una malaltia genètica, des del naixement ja podia entrar en tractament. Si no, s'havia d'esperar a la creació de problemes de salut al llarg de la vida per poder diagnosticar-ho. No? Llavors, des del naixement ja es posa en tractament. Com deia, l'associació sempre ha estat reivindicativa en aquests temes. El tema aquest de la millora del diagnòstic i després també la millora del tractament. Per nosaltres ha estat sempre la lluita de buscar algun tractament que pogués ampliar l'esperança de vida dels malalts. Faré quatre mencions. L'armilla VES, que es va incorporar, és un sistema que permet la destrucció dels mocs al pulmó i de les vies respiratòries per facilitar la seva expulsió. Que ja ara està dintre de la cartera de serveis de sanitat. Un dispositiu que és la capella, que encara no està dintre del sistema, però per part de l'associació sí que s'ha facilitat a tots els pacients. També un sistema per facilitar aquest dispositiu el que fa és facilitar el desenganxar els mocs per poder expulsar-los. I després, com a fita ja brutal per nosaltres, és fruit de la investigació el tractament de productes del Sinkevi, el Calideco, el Trikafta, que l'hem tingut aprovat ara per sanitat ja l'acord de financiació, de finançament, que això sí que és un abans i un després de la malaltia. Pràcticament paralitza la malaltia, però encara ens queda molt treball per fer. Les persones que poden prendre aquest medicament ja poden tindre altres complicacions, però el tema respiratori ja està molt més controlat, però només afecta, es pot administrar a un 70% dels malalts, amb la qual cosa queda lluita encara tot per fer. Després, un altre tema importantíssim per nosaltres és el tema de la reducció de riscos. Els pacients de fibrosi quística tenen un problema d'infeccions creuades.
i n'hi ha bacteris que causen greus problemes de salut als pacients, com pot ser l'hemòfilus, l'estafilococcus, la bucodèria, que hem d'evitar de totes el que entre ells es puguin creuar. A l'any 2012, per part de l'Associació Catalana de Filosofística, es va fer una reforma amb la incorporació de coure a les parets de la unitat de fibrosiquística. El coure és un material antimicrobià per evitar precisament tot el tema de possibles infeccions cruzades entre els diferents malalts. I ja com pas importantíssim, el 2018, la Fundació Daniel Bravo, mitjançant l'Associació Catalana de Fibrosiquística, es va poder realitzar la reforma completa de la unitat de fibrosiquística de la Vall d'Hebron. Prop de 3 milions d'euros es van invertir aquí gràcies a la intermediació de l'Associació Catalana. Aquest espai ha permet dividir en dos parts, pediàtrics i adults, de tal manera que ja no es junten a les persones. Quan més grans són, més bacteris poden tenir i més riscos de contagiar als pediàtrics. A més, s'ha incorporat un sistema d'aire, de tal manera que l'aire es renova cap a fora sempre. També això facilita la no transmissió de bacteris. I a més, jo crec que també pels sanitaris és una unitat molt més còmoda, s'ha ampliat moltíssim a l'espai, està a prop de 1.000 metres quadrats, i el pacient quan entra a la consulta i ja no es mou d'allà. És el metge el que va passant i l'especialista el que va passant per la consulta. D'aquesta manera no n'hi ha tràfic de pacient dintre de la unitat. No? Totes aquestes coses faciliten moltíssim evitar la contaminació creuada de bacteris. Què més coses importants s'han fet de cara a evitar la contaminació creuada? Tenim a la fisioteràpia respiratòria domiciliària, al català de servei de sanitat. Això també ha facilitat de que és el fisioterapia el que va, fisioterapeuta, perdó, el que va al domicili del pacient i es fa la fisioteràpia respiratòria allà, el mateix, evitant que es faci als espais de fisioteràpia de l'hospital, amb el qual seria un continu de pacients que van passant pel mateix lloc. I gràcies ara, com a conseqüència de la Covid, que ens ha aïllat per complet, els metges s'han tingut que reinventar, perquè el venir a l'hospital un pacient de fibrosiquística és, si ja són imants per agafar tot el que n'hi ha. Pues amb el tema de la Covid encara pitjor. Els metges han tingut que fer un esforç importantíssim per poder fer en moltíssims casos consultes telefòniques i només atendre de forma presencial aquelles circumstàncies que ja no podien deixar de ser. Arran d'això va aparèixer la possibilitat de fer la telemedicina, no? El que diem nosaltres, l'espirometria domiciliària. També a la Fundació Daniel Bravo es va posar en contacte a l'associació i es va aconseguir que es donessin espiròmetres domiciliaris a diferents pacients per una prova pilot. Amb la intenció de que això estigui ja reconegut, per es pugui introduir en el català de servei de sanitat i que això es pugui estendre. N'hi ha un compromís en la Fundació Daniel Bravo de que en el cas de que la prova pilot funcioni adequadament, es posarà en marxa en tots els pacients, tant de fibrosi quística, trasplantat i demés, el que ho necessitin. No? I per part de l'associació també estem fent ara una aportació. Ja al Parc Taulí, l'Hospital de Parc Taulí, també estan fent la prova pilot d'espirometria domiciliària i aviat s'incorporarà també al Sant Joan de Déu. Són les tres unitats de fibrosi quística que tenim a Catalunya. En la qual la nostra lluita és contínua. No? Jo aquí volia fer una reflexió. Quan fem molta innovació, penseu que un pacient de fibrosi quística ha d'estar ben bé una hora cada matí, si no més, fent tractament.
i una hora a la nit, com a mínim, per fer els exercicis respiratoris, les nebulitzacions, els antibiòtics. O sigui, és una part molt important de la seva vida a la que s'ha de dedicar a curar-se. Són joves, per sort, ara ja estan començant a persones adolescents, persones que comencen a introduir-se al món laboral i que tot aquest temps que han de perdre, no perdre, sinó que han de dedicar a la seva cura, és molt difícil de mantenir. Jo ho dic per això perquè quan fem innovació és possible que tinguin beneficis per a la salut de les persones, però també ha de ser una innovació que ens permeti fer-lo sense crear una obligació que no sigui assumida per part del pacient. Ja ens consta, tenen moltíssima medicació, hi ha pacients que no respecten les pautes de medicació, perquè són tantes coses les que han de fer que al final la joventut es tornen rebels i tal, i és molt difícil de poder controlar. No? O sigui, la innovació sí, endavant, però també tenim present la situació personal dels pacients i l'obligació que tenen de dedicar-se. No és el mateix tindre una obligació de forma puntual que tindre una obligació que saps que és per tota la vida, amb la qual cosa és molt complicat. Després també hem tingut com a reducció de riscos la posada en marxa aquí al Vall d'Hebron de la farmàcia, un cubículo específic de medicació per pacient de fibrosi quística. Aquí l'associació també està col·laborant amb una aportació mensual de diners perquè per nosaltres també no, el pacient normalment quan surt de la consulta ha d'anar a la farmàcia de l'hospital a agafar la medicació per portar-se a casa. Abans, quan la farmàcia era la mateixa per tot l'hospital, hi havia molta concentració de persones i moltes d'elles amb fibrosi quística. Amb la qual cosa, ara el sistema que s'ha creat és la petició de la medicació per endavant i llavors quan arribes és com una visita mèdica. Arribes, donen la medicació i marxes. Amb la qual cosa, evitem també en gran mesura el tema de les infeccions creuades. I per últim, el tema de la millora assistencial. Nosaltres estem col·laborant amb les tres associacions, amb les tres unitats de Catalunya, amb aportacions econòmiques dintre de les possibilitats que té l'associació i amb els dos instituts d'investigació, l'IDIBEC i l'IDIBEL, aportant unes quantitats importants. Aquí a Vall d'Hebron, en 10 anys, al voltant de 500.000 euros ha sortit de l'aportació de l'Associació Catalana de Fibrosi Quística. I jo, per últim, també volia dir que com a innovació no hem de pensar només en dispositius que milloren la salut. Jo crec que hem de fer un replantejament i molt enfocat en el tema de la reducció de riscos. Els protocols dels hospitals poden ser modificats i que es tracti d'una altra manera. Poso l'exemple de l'urgència. No? A les urgències, i sé que és un hospital immens i amb molta gent i que és difícil de portar a terme, però quan entra una persona amb una patologia que immunodeprimida, una patologia que té molts riscos de contaminació, entra per la mateixa porta que entra una persona que ve amb una febre. O sigui, no n'hi ha una diferenciació. Jo crec que aquí hem d'intentar innovar en aquest sentit perquè les persones que tinguin una deficiència immunitària han de tindre una entrada diferent. Hem d'intentar no posar-los en el mateix puesto que la resta perquè els riscos que han d'assumir són molt alts. I algo semblant seria el tema de les hospitalitzacions. N'hi ha pacients que no poden sortir de l'habitació. Un pacient amb fibrosi quística o una altra malaltia immunitària, immunodeficient, resulta que ha d'estar ingressat 2 mesos i no surt de l'habitació en 2 mesos. Perquè sortir de l'habitació és posar-se en risc. Hem de buscar algun sistema
de que aquestes persones que estan ingressades durant un llarg termini puguin tindre algun tipus de... poder fer una mica de gimnàsia, gimnàstica, alguna cosa que no sigui només la medicació i el tractament mèdic que se fa, sinó que pugui continuar una certa activitat que fins ara jo crec que és molt difícil. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Francisca. Ens quedem amb el teu suggeriment i l'impulsarem. Moltes gràcies. Per últim, comptem amb la presència d'en Raül Dorado. Raül porta un desfibrilador implantat automàtic, un DAI, des del 2003. El Raül és diplomat en empresarials i li agrada molt viatjar, jugar al pàdel, es considera un enamorat de la vida. Des que va arrencar el seu projecte, l'ha presentat en diverses universitats europees com la Copenhagen Business School o la Nova School of Business and Economics de Lisboa. Participa en programes d'innovació de la EIT Health i l'organització Patient Innovation, un lloc web que des del febrer del 2014 comparteix solucions i idees desenvolupades per pacients i cuidadors informals per manejar problemes de salut de les persones. Aquesta organització, la Patient Innovation, ha rebut prop de 1.200 propostes independents. Una d'elles és el DAIPROX, que és el producte innovador que ens presenta i del qual ens parlarà en Raül. Endavant, Raül. Bé, moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies per convidar-me. Fa un any aproximadament que va començar aquest projecte. Jo soc un portador de DAI fa molts anys. Jo crec que va ser just amb la pandèmia, tenia tantes ganes de sortir, de jugar a pàdel, de fer vida, que vaig dir, bueno, havia tingut algun cop a prop del desfibrilador i sempre havia pensat que realment no existia cap solució al mercat que em protegís quan jo feia esport. I així va ser com va néixer aquest projecte. El que vaig fer va ser primer analitzar una sèrie d'estudis mèdics perquè jo no sabia si realment es podia fer esport o si potser em deien que no. Tot apuntava que des del 2005 primer les recomanacions eren de no fer cap esport, mentre que després s'anava tolerant i al final el que deia l'última recomanació era que s'havia de protegir la zona i sempre amb el control del cardiòleg, que era ell qui decidia si es podia fer esport o no. Així va ser com vaig agafar aquest estudi, vaig escriure al cap de cardiologia d'aquest hospital, del Vall d'Hebron, li vaig presentar a l'Ignacio Ferreira, i llavors ell em va fer una reunió després amb la cap d'arrítmies, amb el VIR, i llavors vam crear una mena de comissió que anàvem treballant, i així va ser com va néixer aquesta protecció. Això, bueno, és una protecció que porta una... el que porta dintre és una cuirassa de D3O, que és un material que té un poder d'absorció molt gran. En aquest moment seguim treballant, tenim ja el mercat CE, ho estem presentant, la nostra idea és que pugui ser un producte sanitari CE1 i ens ha aportat moltíssim coneixement del que és el món de la innovació, que per mi era una cosa completament nou. Vaig prometre que no faria cap labor comercial, o sigui, passo ja, però si no ja m'estan viant malament. Us posaré aquí algunes dades. Això, precisament, aquest estudi el va fer l'associació Patient Innovation, que abans es mencionava, i es van agafar 500 pacients de diferents associacions de pacients. I llavors els va dir, vostè que té aquesta malaltia, com la manega? Expliqui'ns què fa. Llavors, el que van veure és que hi havia un 64% de pacients que el que feien no era res innovador. Es va veure que un 28% deien, doncs mira, jo que tinc aquest problema, el que faig és això. Per ells creien que era una solució nova, però després, quan va passar la validació clínica, doncs llavors es va veure que no era una innovació. Però, sorprenentment, hi havia un 8% d'aquests 500 pacients que s'havien preguntat que la solució que ells estaven donant era una innovació pel món. O sigui, els clínics que ho revisaven veien que realment era una innovació totalment. Això vol dir que de 500 eren 40 innovacions noves pel món. Aquí tenim l'estudi del Roche,
que el mateix, aquí es pot veure com els pacients estem totalment d'acord com la innovació millora la qualitat de vida de nosaltres. I després he posat això, que també és de la pàgina Innovation, perquè el que és més important no és només innovar, sinó difondre. Llavors aquí, en les innovacions que eren noves pel món, es va veure que només no arribava ni a un 8%, que no era compartida, un 8% era compartida amb els professionals mèdics. La majoria es compartia amb altres pacients o hi havia moltes que no es compartien. Llavors, clar, això em porta al punt que per mi és molt, molt significatiu, és que realment s'està produint innovació entre els pacients, però no es difon. I llavors, precisament això el que ha de ser és al revés. S'ha de compartir amb els professionals que després ho han de validar i després compartir-ho amb la resta de pacients. Aquesta frase, bueno, ja s'ha comentat, per mi és molt important que el pacient ha d'estar a la mateixa alçada que els clínics, que la indústria, i s'ha de treballar conjuntament. Jo crec que aquí les associacions tenen un paper capdalt, crec que han de formar part de l'ecosistema sanitari, estar integrat de tu a tu i treballar conjuntament pel pacient. Aquí m'agradaria, ara ja fora d'això, dir que realment els hospitals estan totalment oberts a la innovació. Jo era un mer pacient que no sabia ni què era un pitch, ni què era un producte, ni qui era un marcatge CE. Aquest hospital em va obrir la porta totalment. Sempre t'acompanyen i llavors el que s'ha de fer és quan algú tingui una innovació, jo aquí vinc a reivindicar la innovació dels pacients. Ho hem de dir, hem d'aixecar la mà i dir, escolta, jo faig això, crec que pot ser, perquè al final dintre de l'ecosistema de l'hospital algú t'ajudarà i podràs tirar la teva idea endavant. I això és tot. Doncs moltes gràcies, Raül. Molt interessant la teva experiència. Moltes gràcies per aportar-la, que segurament que a tots ens ajudarà i ens implicarà a ser una mica més atrevidos i poder fer este pas adelante. Bueno, comenzamos ahora, si os parece, un turno de debate con los participantes en la mesa. Yo primero me gustaría preguntaros a todos, que me contestarais todos. Hay muchos motivos por los cuales los profesionales deberíamos escucharos. Seleccionadme de todos estos motivos, seleccionad por favor uno y comentémoslo entre todos. Si quieres, puedes comenzar tú, Francisco. Yo creo que el fundamentalment és perquè totes les iniciatives que puguin fer de forma professional arribin a bon port. O sigui, si n'hi ha iniciatives que no compten amb els pacients, la possibilitat d'èxit es redueix moltíssim. Amb la qual cosa, jo crec que si tenim la complicitat dels pacients, segur que funciona bé. Glòria. Jo crec que la importància és la cercania, no? que es percep. Jo crec que ara el hàndicap que ja és que hi ha molta malaltia crònica. O sigui, no es tracta de curar i adeu, sinó que s'ha de fer com un acompanyament, s'ha de valorar molt bé quines causes hi ha envolten aquesta malaltia, que ara veiem que hi ha multicausals i que no se saben per què. I aquesta empatia permet una qualitat assistencial que no és només curativa pròpiament, sinó que abarca una experiència molt més àmplia. Molt bé. Raül. Sí, jo crec que hem passat d'abans que el pacient era concebut a lo millor com un receptor d'una teràpia, ara som un participant més actiu dintre de l'ecosistema i llavors tenim molta més informació i llavors podem decidir parlar amb els metges i jo sempre dic que ells també estan oberts i llavors aquesta és la clau. Mm-hmm. Enric. Jo crec que els metges tenen que escoltar els pacients, però en el fons nosaltres som els receptors dels serveis o dels actes que es presten als hospitals. És a dir, agafem un exemple d'una companyia que és una companyia d'èxit, Netflix. Netflix funciona perquè no sols escolta, sinó que pren dades dels usuaris i saben les pel·lícules que ens agraden, les sèries que ens agraden, quan ens connectem, quan ens desconnectem, i ens fan un perfil adient al que volem.
És a dir, totes les companyies que funcionen escolten els clients, demanen les seves opinions i actuen per fer els clients satisfets. És a dir, que els hospitals, sobretot públics, pertanyen a un sistema nacional de salut, però l'excel·lència només podrà millorar-se quan demanin l'opinió dels pacients i quan els pacients podem influir amb els tractaments que aquests hospitals ens donin. Molt bé, molt d'acord. S'ha d'involucrar els pacients. Marta, què penses? El mateix, que tot sí. Nosaltres estem 24, sobretot ho dic en relació al que ha dit ella, som els pacients crònics, que són molts, i són els que diguéssim que estaríem dins d'aquest àmbit, passem 24 hores amb nosaltres mateixos, amb la qual cosa en sabem molt de la nostra patologia i de com la vivim a les nostres cases. Per tant, qualsevol innovació per part dels altres ha de comptar amb la nostra experiència. Qualsevol suggeriment que nosaltres puguem fer en tornar com ens cuidem, com ens curem, com ens posem els dispositius, etc., han de ser avaluats també per als experts per poder-ho introduir i estendre-ho. Una mica en el punt que mencionaves tu, que és erroni en l'estadística. Aquesta és la idea. Perquè les hores que arribem a passar junts ens permet inclús redactar diàriament quins són els elements que varien al llarg del dia en el nostre procés. Per tant, és una informació valuosíssima. En una hora o 10 minuts de visita de metge, difícilment aquesta informació es pot recaptar. Mm-hmm. Per tant, és important escoltar-la. Sí, sí, és una informació que l'hem de saber aprofitar. Com he dit abans, els pacients són el recurs més important que tenim a la sanitat. Glòria, què suposa l'avanç de la investigació i la innovació en la vida dels pacients? Què ha suposat per tu l'avanç de la investigació i la innovació? Bueno, he de dir que en el cas de l'ictus, que no ho he desenvolupat prou, però crec que hi ha més investigació de cara a prevenció i no tant de cara a la rehabilitació posterior. Un cop ha superat l'ictus i ha sobreviscut, que ja és tota una proesa, malgrat que la innovació ha permès salvar més vides, però en el cas de la rehabilitació, nosaltres des de l'Associació Supera l'Ictus Barcelona reivindiquem una visibilització de totes les persones que quedem després d'un ictus i que s'ha de viure després d'un ictus i visibilitzar aquesta realitat. No hi ha, sempre en diuen que estem bastant lluny de recuperar un cervell lesionat, estem lluny. El cervell és un aparell massa encara complicat, suposo, per arribar. Però hi ha persones que jo crec, hi ha una frase, no? Que una persona, una vida salvada mereix ser viscuda amb dignitat. No? Mm-hmm. Una frase que m'encanta, perquè si ha sobreviscut i la ciència ha avançat per això, també m'han de proporcionar els recursos per viure amb dignitat. Mm-hmm. Malauradament, la majoria quedem amb uns dèficits cognitius, la majoria, o per no dir 100%, de memòria, d'atenció, de fatiga mental i físics, bastants. I jo diria, bueno, això un metge ho podria dir millor, però, per exemple, d'afàsia, de no poder comunicar-se, d'aïllament social, de no poder-se moure amb facilitat, això t'arrossega el sofà, no pots sortir perquè no tens mitjans, o no tens família, o no tens amics. I aquí la innovació està en un estat molt primerenc, per no dir gairebé inexistent. Mm-hmm. I bueno, jo com una persona jove que sóc encara, no? M'he trobat un hàndicap enorme entrar en el món de la discapacitat i veure que està totalment relegada, que hi ha un capacitisme enorme, vull dir que el capacitisme per mi i de cara a la rehabilitació vol dir hi ha un món que és normal, entre cometes, i tu has de ser en aquest món normal, no? Llavors és un món que no té en compte la diversitat inherent en el ser humà. Vull dir, igual que hi ha gèneres, hi ha ètnies i hi ha discapacitats o diversitats funcionals, com li vulguis dir. A mi el concepte m'és igual. I això inclou el no invertir en aquestes persones. Mm-hmm. Molt bé. Innovació també, no només en la part aguda de la malaltia, sinó també en la part més crònica, en la part de la recuperació.
Clar, perquè potser ens enfoquem només en la part aguda, en el moment que la malaltia impacta més, i ens oblidem una mica de la part posterior, de la part de rehabilitació del pacient. Per a mi, innovació també és en el servei, que crec que algú ha dit, en la qualitat del servei. No? Ara les coses no són materials, no? no és tan valuós, sinó com l'experiència que tu reps. No? Si tu et sents ben atès, t'ho has explicat, t'han escoltat, saps que ja no hi ha més, vull dir, però que no és perquè no t'han escoltat. No? Marta, com impacta la innovació en l'experiència dels pacients? Com us ha impactat a vosaltres, en la vostra experiència? De quina manera ho he viscut? Hauríem de distingir dos. Per una banda, que també s'ha parlat aquí, la innovació en tecnologia per al diagnòstic i per als tractaments, que això impacta absolutament. Dius, estoy vivo, gràcies a... Parlem més de la innovació en serveis. Ara, l'altra, la innovació... D'aquesta ens sentim molt beneficiats, però l'altra cosa són els avenços en l'organització del sistema. Qualsevol canvi organitzatiu que i sobretot els que s'han produït, malauradament o en benefici arrel de la pandèmia, segurament estan molt al començament, però segurament amb el temps ens beneficiaran en aquest àmbit. Encara naveguen per on poden, però són coses que servirà per qualsevol tipus de pacient, tant el crònic com l'agut que pugui entrar, i són avenços que podem entendre tots, perquè no són els purament científics, tecnològics, de tecnologia punta, que són baratos d'implementar i que estaríem disposats a col·laborar amb aquest tipus de coses. Totes les que heu explicat, moltes de les coses que heu explicat vosaltres, i que afecten sobretot a la gestió de la vivència, de la malaltia que tenim tots aquí. És a dir, aquestes coses que afecten més al tenir cura de que no al curar a una persona. I també totes les coses s'han fet amb intenció, i que aquí s'ha mencionat i que vindria a ser el mateix, que és intentar pensar en un tractament integral del pacient, no només cura puntualment aquella patologia, sinó que representa i totes les seqüeles o canvis de forma de vida que tindrà aquella persona. Això només es podrà aconseguir amb aquesta col·laboració i participació per part, intervenció per part dels pacients. Molt bé. La innovació, per tant, no ha de ser costosa? Es pot fer innovació sense un cost elevat? Aquest les organitzatives seria. Són barates. Clar. Que no requerim cap laboratori. No és pensar, seure i elaborar-ho. I aleshores buscar... És que s'ha mencionat moltes coses, eh? Organitzar-los, això, l'aïllament dels pacients, el no haver de venir constantment, i moltes d'aquestes s'han derivat a partir de la... En temes organitzatius. En els començaments. Però si s'organitzen bé, trobarem beneficis. Raül, aconseguir que un producte innovador s'utilitzi àmpliament pot ser una llarga feina i costosa feina. Tu en saps molt d'això. Ens pots explicar la teva experiència? Com va ser? Una mica ens has explicat en la teva intervenció en quant al Diprox. És a dir, quins consells donaries a altres pacients que tenen una patologia, tenen un problema de salut i bueno, pensen que podrien fer alguna cosa per millorar, però bueno, no s'atreveixen a donar el pas? Sí, no, jo crec que al final el més important és donar el pas. O sigui, en el meu cas va ser aquí, trucar a l'hospital, escriure un mail. Jo sempre dic que si vols arribar a dalt de tot, doncs disparar ben alt, a veure qui agafa. Llavors vas dir cap de cardiologia i a veure qui ho rep. Aquest por que tenim els pacients, sí. De picar tan alt, que oi, no ens contestaran, no ens diran res, no hem de tenir aquest por. No, jo crec que no. O sigui, al contrari, per exemple, li vaig escriure al cardiòleg Valentí Fuster, que per mi era un referent i era com un ídol, i després de dos o tres mails de secretària 1, secretària 2, a veure quan, doncs em va trucar i vam parlar. I llavors jo, per mi, dic, ostres, i em va dir que va ser com l'aprovació final, quan em va dir ell, doncs escolta, jo ho veig clínicament. I llavors, i això era inimaginable, o sigui que, però el problema és que hi ha molts clínics que no saben el que s'està fent o el que els pacients estem treballant o no. I llavors és molt important. I després les associacions que igual han de trucar a la porta, però tindre la porta sempre oberta per dir, escolta, mira, aquest pacient fa això, volem fer això, hem de millorar això.
crec que això ha de ser una constant per millorar el sistema. Uh-huh. Ens has explicat, crec que era l'estudi Roche, que, bueno, que els pacients no compartiu les vostres idees innovadores amb els professionals, amb un percentatge molt baix. Sí. Per què? Sí, jo crec que és aquesta por. O sigui, jo crec que hi ha una mica de dir, bueno, és que estan allà dalt i llavors segurament em diran que no i segurament, a lo millor és fins i tot el que jo esperava quan vaig escriure aquí el primer mail. Però dir, segurament no em contesta i després quan em va contestar i em va convocar a una reunió, vaig dir, bueno, què passa? Quina sorpresa. I llavors jo crec que dintre més del sistema, doncs després vas veient que l'àmbit hospitalari és molt col·laboratiu. Hi ha molta gent també que té por de compartir. Jo, quan tenia la solució i més o menys la tenia clara, jo el que volia era que tothom la veiés. Passion Innovation, que em va ajudar a tothom que li parlava, anava a comprar el pa i li deia, escolta, saps que porto un marcapàs? Ja, doncs mira, he fet això. Tu no m'havies dit que el teu pare tenia un marcapàs? Doncs mira, ara he fet això. I jo ho anava estenent per veure què deia la gent. I és veritat, i també per les xarxes socials, quan veuen el producte, hi ha molta gent que t'escriu, jo tinc aquest problema, després és veritat que ja et volen veure com el metge, jo podré fer això perquè jo puc. I l'altre extrem, jo porto una moto i vaig a... I escolta, si vas a 300 km per hora i portes això, tranquil que no et salvarà. Però és molt... I en Patient Innovation et van ajudar els professionals a contactar o també vas fer-ho tu a pecho descubierto? Sí, sí, no. Un cop que vaig contactar amb ells, després vaig estar a Lisboa, vam veure diferents metges cardiòlegs d'allà dels hospitals amb els quals vaig treballar i jo sempre dic que, curiosament, moltes vegades era ells els que em deien a mi: escolta, mira, els cables de dintre del marcapàs fa 17 anys que tenim la mateixa tecnologia. No pots fer alguna cosa per millorar-ho? I vaig dir, escolta... Que bueno. No. Però a la mateixa vegada jo ho deia a enginyers biomèdics que estaven allà, a l'entorn. I llavors deia, escolta, mira, he parlat amb un cardiòleg i m'ha dit que els cables que van dintre, que tu pots fer alguna cosa? I llavors anava donant encàrrecs. Però és una comunitat molt oberta que t'ajuda molt, tots els hospitals estan... No he rebut mai una tancada de porta de dir, escolta, això no m'interessa. Que és una mica, jo crec, que el que frena a donar el pas. És un tòpic que l'hem de fer caure. Sí. Enric, l'IKEA, el Mercadona, Apple, són empreses que tenen un valor innovador centrat en l'usuari. Pensen no per l'usuari, sinó que involucren a l'usuari, tal com tu has dit. La nostra empresa, l'empresa de salut, l'empresa de serveis de salut, està basada en gran mesura en una evidència científica. Clar, això, penses que una innovació centrada en l'usuari també es pot desenvolupar en una empresa com la nostra, que és eminentment científica? Perquè en IKEA, en Mercadona, no hi ha tants de científics. Però aquí sí, aquí tenim els professionals que eminentment són científics. Penses que això pot influenciar perquè no es faci tant l'atenció centrada en la persona com en altres empreses? Jo crec que es pot fer igual per un motiu molt senzill. Qualsevol producte i servei té un client usuari final. De fet, a mi l'expressió pacient no m'agrada massa perquè dona una sensació pejorativa, que és tindre paciència. Etimològicament vol dir això. No sé si abans els metges, els pacients, tenien que tindre molta paciència amb els metges. Fot un broma ara, però segurament aquesta és l'etimologia. Jo crec que el pacient és més un usuari, en aquest cas, com estava explicant el Raül, un usuari actiu. Però hi ha una tendència a tot el món de que tots els productes tenen que ser desenvolupats per equips multifuncionals. És a dir, té que haver-hi enginyers, té que haver-hi gent de software, té que haver-hi l'expert de la disciplina que es tracti, que serien aquí els metges o els clínics, i té que haver-hi algun representant de l'usuari final que rep aquell producte. La tendència és habitual. De fet, hi ha una metodologia de disseny que jo, de fet, vaig explicar un dia a la Comissió d'Innovació, que és el Design Thinking, que és el pensament de disseny, que està inventat a Stanford i que és un procés de disseny que acaba amb el prototipus i que es prova amb les persones. Però la primera fase és una fase molt curiosa que diu empatia o empatitzar. I això requereix, clar, que l'equip desenvolupador, sigui metge, sigui enginyer, sigui gent de software, tingui empatia. I empatia és una cosa molt senzilla, però que es té poc, que és posar-se als peus de l'altre. I per tant, si tu fas un producte, tens que pensar al final qui dimonis se'l posarà, qui l'utilitzarà, quines són les necessitats a resoldre. Jo tinc una experiència molt curiosa que explico, que m'he visitat, de la companyia General Electric, General Electric Healthcare o General Electric Salut,
que per cert ara es dividirà en tres parts i seguiré sent una de les companyies d'enginyeria elèctrica. I un enginyer es dedicava a fer equips de ressonància magnètica i ho feia per una àrea pediàtrica. I un dia van a veure a l'àrea de pediatria, on hi havia les ressonàncies magnètiques, i va veure una nena plorant amb els pares. I ell estava obsessionat en fer el trànsit de la persona sobre la ressonància magnètica el més ràpid possible. Això té el problema que la qualitat d'imatge és dolenta. I a més, no sé si heu patit algunes vegades la ressonància, però fa un soroll extraordinàriament violent. Aleshores, què passa? Que els nens tenien molta por. Llavors aquest home es va donar compte que tenia que resoldre una necessitat en la seva visió empàtica, que era treure-li la por a la nena. Llavors, què se li va ocórrer? Que després ho han copiat als hospitals gratis i tothom. Fer uns equips amb un disseny estètic com si fos un parc d'atraccions, com si fos el Disney Park o Port Aventura. I aleshores els deien als nens, escolta, aneu a anar a una atracció, però a l'atracció teniu que estar molt quiets, perquè aquesta atracció, si no, sortirà el pirata, etc., el rotllo que els hi donguessin. Bueno, doncs van baixar el temps, no van tindre que sedar els nens, perquè els nens es tenien que sedar perquè poguessin passar pel túnel aquell i no es moguessin, perquè no pots moure, i fixeu-vos que d'una forma pensada amb el client, oblidant-se, no del tot, perquè l'objectiu és que sigui el trànsit el més ràpid possible, amb una visió focalitzada amb la nena, van fer un producte, que va ser una línia de productes, que els hi van copiar la competència, i no sé si aquí a l'hospital o altres, fins i tot decorant la zona ja tenen aquesta sensació. Però fixeu-vos que és una visió empàtica que es necessita del dissenyador, tenint en compte la necessitat del pacient. Aquí, en aquest hospital, fem innovació centrada en la persona i fem servir el design thinking. Empatitzem amb els pacients, amb els usuaris, i a partir d'aquí és que reformulem els diferents processos assistencials. Glòria, què vas pensar quan et van proposar utilitzar aquest nou sistema, un sistema diferent que fins aleshores no s'havia fet servir com un sistema de tractament? Vas tenir por o pensaves que tot i que fos una cosa nova, una cosa innovadora, ho aprofitaves, podies aprofitar aquesta ocasió per poder-te beneficiar? Sí. També suposo que va en el tarannà de cadascú. A mi la innovació en tots els nivells m'encanta i intento ser innovadora en molts nivells, no només científics. Uh-huh. I crec que això també, ara que està molt de moda aquesta paraula, empoderament, no? Agafar les riendes, no? de la teva rehabilitació i ser tu qui puguis modular de quina manera pots fer-ho, que no sigui el rehabilitador que t'agafa la mà, sinó que ets tu, que quan vols pares perquè estàs cansada. Vull dir, aquest empoderament jo crec que és important també. Uh-huh. Marta, la participació del pacient s'ha centrat fins aleshores principalment en les decisions que tenen a veure en el maneig de la seva malaltia i del tractament. Alguns professionals continuen sent poc proclives a una relació professional-pacient més estreta en àrees determinades com ara la investigació i la innovació. Què els diries a aquests professionals que tenen tanta por de perdre la iniciativa com a actor únic en la innovació? No, és un problema de la facultat que no treballa en aquesta línia. La idea és que la hipertecnologia els ha distanciat encara més de nosaltres quan abans estàvem molt propers. I aleshores treballar a través d'una pantalla no funciona amb nosaltres perquè no som les imatges de la pantalla, sinó les dades que hi ha a la pantalla. Aleshores, distanciar-los una mica d'això, en el moment en què hi ha una relació. La relació d'ara telemàtica podia ser una solució, malgrat que es pensi que no. Perquè d'alguna manera el senyor estarà davant de la pantalla, però estarà escoltant quan fa per telèfon les visites que s'ha fet ara. De fet, arriba més al pacient. Sembla que no, però sí. A la sala, generalment, si estem davant del metge, ni ens mira perquè està liat amb la pantalla i la gent es queixa d'aquest tipus de relació. Ara, amb la forçosa visita telemàtica, jo tinc una sensació de que estan més pendents de la veu i el pacient se sent més a prop perquè està a casa i sembla que li pot atendre més bé.
faltarà que s'adaptin perquè molts es neguen. Jo he hagut d'anar a un hospital durant tota la pandèmia per una relació estrictament verbal, no m'havien de veure, però la doctora es negava a fer-ho telemàticament, ja que costarà. Però jo crec que d'entrada ha de ser a la facultat, vull dir, que no s'ensenya això. Enfermeria tot, ja fa molts anys que ho ensenyen, aquest tipus de foment de l'empatia i de la capacitat de comunicació amb els pacients, però medicina em fa l'efecte que no, que això no es fa. I per tant, si comencen per aquesta via, doncs, mica en mica aniran millorant. És cert que un cop hem superat el període de les pràctiques a l'hospital, van aprenent amb això. Però d'entrada és molt curiós, tots els que estan aquí, que són pacients, quan veus amb un resident que va directament a la part del cos que volen explorar i no diu bon dia i intenta establir un contacte, t'adones que és jove i que està començant. Conforme passen els anys van aprenent. Però lògic fora que ja comencessin d'entrada a saber empatitzar des del primer instant. I això costa. Això sí que he vist, clar, durant tants anys d'observació, però sí que he vist un canvi, un retrocés en aquest sentit. Més massa tecnologia i la gent molt jove amb moltes dificultats per interaccionar amb els pacients. Mm-hmm. La nova manera d'atendre els pacients ara, amb la telemedicina que ha augmentat exponencialment, tu penses que estarà en detriment del tracte més humà? No, perquè ells també s'hauran de, ells, jo dic ells, els de majúscula, hauran de fer un esforç si, per exemple, la interacció és telefònica, amb gent gran. Has de fer un esforç per ser molt específic i descriure, com descriuen els radiofonistes, les coses que estan fent o que estan veient al davant. I, per tant, segurament arribarà més al pacient. Tot són hipòtesis, però jo crec que va per aquí. En canvi, la presencial, en la que està la pantalla, el metge i el pacient, la pantalla tapa tot. I a més és que ho diuen sempre, i sobretot la gent gran, és que no mira. En canvi, l'audició segurament serà més fàcil. I repeteixo, és això, el pacient hauria d'estar a casa o està amb el seu telèfon i està concentrat en la trucada i pot anar millor. I l'altre es pot habituar a ser molt específic a l'hora d'explicar les coses, donat que no hi ha una visió de la gestualitat, etc. Més endavant suposo que podrà haver-hi la pantalla i aleshores la relació serà en pantalla i encara serà més, pot ser més propera. Mm-hmm. Jo ho miraria per aquesta via. Molt interessant. Crec que sigui pitjor. Molt interessant el teu punt de vista, Marta. Molt interessant, gràcies. Francisco, la participació del pacient en la innovació sanitària, penses que és una moda o ha vingut per quedar-se? Com ho veus? És una moda? Ara parlar de la innovació centrada en el pacient? Jo crec, i espero que no. Probablement, si volem millorar l'assistència, hem de comptar amb l'opinió del pacient. Els professionals han d'escoltar molt el pacient. Però no només el professional. Des del punt de vista de l'associació, nosaltres tenim unes unitats que estan dedicades els professionals als nostres pacients i la veritat és que tenim una connexió molt important amb ells. Poder ens falta una mica de comunicació amb la resta de l'hospital, no? El tema que jo deia, no? Els protocols que s'han de canviar, perquè això no està en mans del professional. Jo crec que si volem millorar l'assistència sanitària, el pacient és la peça fonamental, perquè el receptor del servei és el que ha de valorar si és positiu o no. I aquí sí que ens costa una miqueta arribar a comunicar exactament el que n'hi ha. Si tenim només les associacions, tenim una visió parcial. Jo sé el que em pot contar el meu fill, no? Sobre la seva assistència, però perdem moltes persones que poden tindre opinions i que igual no arriben del tot bé, no? Jo crec que aquí, des dels hospitals, heu de buscar algun sistema, no sé si la bústia de suggeriment, donar-li un tipus de tractament diferent que la faci més atractiva perquè el pacient pugui expressar tota la càrrega d'opinió i valorar adequadament el servei. Mm-hmm.
Raül, quins canvis penses tu que ha de tenir la sanitat actual o en les pròximes dècades perquè hi hagi un impacte real de la innovació de l'usuari en l'atenció? Sí, bueno, jo crec que el que ja s'ha dit, que al final per mi és hem d'estar al mateix nivell, o sigui, no es tracta dels metges a dalt, indústria aquí, sinó tots a la mateixa, i un treball conjunt, que no pot ser de només quan vull veure què fa un tractament o quan vull, sinó un treball constant de saber el que vol el pacient, el que es pot fer, el que es pot millorar i treballar-ho conjuntament sempre. Mm-hmm. Enric, què motiva els pacients a invertir temps, diners, en innovació sense esperar res a canvi? És a dir, ho fan de manera altruista. Les empreses d'innovació inverteixen diners perquè es lucren, però els pacients ho fan de manera totalment altruista. Què penses que és el que impulsa els pacients a fer-ho d'aquesta manera? Bueno, primer, hem sentit de ho has dit abans, de cocreació, de col·laboració amb el desenvolupament d'un producte o servei. Que aquest és un aspecte que jo penso que molta gent està disposada, no? I de fet ja les xarxes socials es nutreixen indirectament també de millores que proposen els usuaris a les xarxes socials. Jo crec que en el cas de la sanitat encara és més important perquè estem ajudant a que nosaltres com a pacients o la societat que ens rodeja pugui millorar. I en aquest sentit jo crec que és important, és el que deia en Raül i la Glòria abans, que, i en Francisco també, que aportem idees per millorar, com ells han aportat en el cas dels seus pacients. No? És un punt important de que nosaltres estiguem disposats sempre a dir què poden millorar-se les coses. En aquest sentit, hi ha hospitals europeus que han creat dos tipus d'enquestes, el que diuen els PROMs i els PREMs, que en anglès són els informes que fa un pacient sobre els resultats que ha vist o que li han passat amb ell i les experiències que ha tingut amb aquests resultats, i els hospitals ho fan servir per mesurar. I llavors els hospitals milloren gràcies a l'opinió dels pacients. O sigui, no sols els pacients estan influint amb els dispositius o amb els assajos clínics, com es fan aquí a l'Hospital de Vall d'Hebron, sinó que estem ajudant a la millora de la gestió hospitalària perquè la gent vegi si el que s'està fent funciona bé o no. Jo crec que en aquest sentit estem, en aquest moment, al segle XXI, havent un canvi amb la situació als hospitals que volen millorar, donant precisament la veu o el protagonisme al pacient. No? Molt bé. Doncs estem arribant al final. Ara, per acabar, jo us faria una pregunta a tots quatre i després deixaríem un temps per si les persones del públic volen fer preguntes. Voleu fer preguntes? Pues, endavant. Que facin preguntes al públic. Teniu? Sí? Sí? Sí, sí, crec que ara et porten el micro. Un parell de coses, més un comentari que una pregunta, però crec que és oportú. En primer lloc, els pacients han deixat tenir veu a les institucions hospitalàries des que hi va haver la transformació hospitalària de fa 40 anys, des que es van jerarquitzar els hospitals, i aleshores això va implicar que va desaparèixer, és a dir, el paper que havien tingut professions, sobretot les infermeria i altres professions, amb la gestió del malalt, va passar a convertir-se en opinions mèdiques, a més amb càlculs per reduir els temps d'estada i tot això. Per tant, s'ha de ser prudent amb aquest tema. És a dir, hi ha que fer una reflexió sobre l'actual model hospitalari i on s'ha arribat aquí. La segona cosa és que escoltar la veu dels pacients, que és el que plantejava un company, els meus col·legues antropòlegs ho venen fent als hospitals des de fa 50 anys. El que passa és que aquí, a les Espanyes, no ha existit la figura. No només l'antropòleg, no ha existit ni el sociòleg ni el científic social. Què ha passat amb això? Que sí que s'han fet enquestes, es fan enquestes als hospitals espanyols des de fa 30 o 40 anys. Quan s'ha curat d'un hospital, que bien me han tratado. És el resultat de les enquestes, perquè l'enquesta no serveix. Les dues persones que estan aquí han deixat molt clar les dimensions qualitatives que té l'opinió del pacient i que és la que el sistema no recull, perquè l'opinió qualitativa té un problema enorme, que és que posa en qüestió els models organitzatius. Jo, si ho he estat fent tota la vida així, no ho canviaré. El company d'aquí davant ha dit una cosa perillosíssima
i l'avui i vull cridar l'atenció perquè no sé si... No, és que hauria d'haver un fast track per a determinats tipus de malalts als serveis d'urgències. Perdoni, però no. El problema està que el nostre sistema té l'atenció d'urgències des de fa també 40 anys mal dissenyada. I aleshores el pacient intel·ligent sap perfectament que té que anar aquí, a la Vall d'Hebron, o a les antigues residències sanitàries si vol ser atès amb les condicions que avui en dia exigeix els processos de diagnòstic i terapèutica, que no pot anar amb un CAP. Amb un CAP va perquè li donin un paracetamol si té algun tipus de coses. Aleshores, el que vostè em proposa a mi em sembla molt bé, però aleshores representa que hem de fer un canvi cultural tremendo per reorientar el conjunt del dispositiu d'urgències. I això costa una milionada. Moltes gràcies. No sé si voleu fer algun comentari a les observacions. Sí, sí, jo només diria que sí, que és cert que això costa molt diners i que possiblement s'ha de canviar el model. S'ha de canviar el model, s'ha de potenciar la primària de forma adequada, que els CAPs donin resposta millor del que sembla que ara fan, perquè el que està succeint és que, com vostè diu, tothom vol anar a un hospital perquè sigui millor atès, però que segurament en moltes de les malalties que acudeixen a les urgències de grans hospitals podrien ser tractades perfectament al CAPS. Llavors, això representa? Sí, però és que si no ho fem així, estem posant en riscos molts pacients. Si fiquem a la mateixa habitació persones immunodeprimides amb persones que poden transmetre algun bacteri que siguin nocius, també hem de mirar-ho, no? Alguna pregunta més? Jo no he vist mai números en quant a les queixes que fan els pacients, per exemple, a Vall d'Hebron. No he vist dades concretes de quantes han fet, quines han arribat al final i quines han aportat a lo millor algun tipus d'innovació. Potser en la queixa es fa la queixa, però a la vegada es planteja alguna innovació o alguna idea, no? Però d'això no he vist mai. Teniu alguna cosa d'aquestes a nivell de l'hospital? Doncs aprofitant això que esteu plantejant ara, que estàs plantejant ara, sí que fem coses, sí que tramitem totes les queixes, sí que fem actuacions innovadores per poder millorar en base a les queixes i reclamacions que rebem. I justament fa uns dies estàvem parlant de poder difondre aquesta informació, de poder explicar a la ciutadania què és el que fem amb la seva opinió. Perquè vosaltres col·laboreu en millorar l'hospital amb la vostra experiència, amb les vostres opinions, i nosaltres les recollim i fem coses. El que passa que, clar, no ho transmetem. I això és el que farem a partir d'ara, poder-lo explicar perquè ho pugueu saber. Abans, fa uns anys, sí que és veritat que la memòria de l'hospital es publicava. Fa uns anys que no es publica la memòria, però quan es publicava la memòria hi havia un apartat de queixes i reclamacions en la que es publicava el número de queixes que s'havien fet per hospitals, a més a més. Em quedo aquest suggeriment, em quedo aquesta opinió que m'estàs fent i bueno, ja et dic que de fet, és el que farem a partir d'ara, però bueno, ara que a més ens ho heu plantejat, doncs amb més importància que ho farem. Moltes gràcies. Bona tarda. Bueno, en primer lloc, com a professional de l'hospital, agrair-vos perquè de cada un de vosaltres m'he quedat amb frases anotades, ha estat molt enriquidor i ha valgut molt la pena. Com a pregunta, jo crec que hem recollit o heu explicat com estem ara i la vostra experiència prèvia i el futur. Com veieu el futur? Quines passes que en penseu? Gràcies per tot. T'has referit a mi? T'has referit a mi o a tothom en general? No, no, al futur de la innovació, la participació, en quant a la participació dels pacients. Bueno,
Jo sí que voldria dir alguna cosa. Jo crec que estem fent un canvi de paradigma en aquest segle XXI, que això cada cop és més evident i ho estem veient. O sigui, cada cop que hi ha canvis hi ha reticències. Això és la condició humana. Sortir de la zona de confort no li agrada a ningú. Però està passant en l'educació. Vull dir, abans era el professor que volcava tot el coneixement en tu i tu no el rebies i ja està. Això ha de canviar, perquè ara el coneixement ja el tenim. Qualsevol amb un botó arribem. Llavors, que hem d'arribar a un punt d'equilibri. Per una banda, hem de ser més humanitaris, tenir més respecte per la diversitat de cadascú, les decisions compartides, que també és un tema que es parla. Estic sentint parlar de molts nous conceptes en la medicina que fins ara potser fa 20 anys era impensable, no? Però decisions compartides, escoltar les decisions, si tu ho pots negar o no, explicar-me quin és el procés que tindré, si tinc dret a saber o no tinc... Bueno, són coses molt innovadores. I llavors, la revolució industrial, bueno, és que és el meu tema, no? Però la revolució industrial és un sistema que està caduco, no? Llavors, hem d'arribar a aquest d'allò. Amb el Covid hem fet un pas endavant. Vull dir, és veritat que amb la telemedicina es treu contacte humà, però també guanyem en fluïdesa i qualitat assistencial, perquè jo he agraït, en el meu cas concret, moltes visites que me les he estalviat i he dit gràcies, perquè he fet per telèfon i, a més, el professional, com té més temps i està més relaxat, m'atén millor, perquè no està agobiat, perquè té una sala plena de gent que li estarà explicant la seva vida o no, no sé. Tots estem agobiats dintre d'aquella sala i era per dir-me que els resultats han sortit bé, que ja ho sabia, perquè si no m'hagués quedat a l'hospital. Quan em fan una ressonància, això que diu de la ressonància em va fer gràcia perquè ho deia, no? Dic, sembla mentida que en ple segle XXI, quan vaig a fer-me una ressonància, aquest so atronador, ningú ha pensat que es podria millorar, vull dir, perquè és que és horrorós. I si mitja hora que has d'estar allà, pum, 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 pum. Vull dir, són coses molt tontes, entre cometes, però milloren la nostra qualitat de vida, que al final és el que volem, no? Que sigui agradable fer-se una prova, que la persona que t'atén estigui tranquil·la, relaxada, que et pugui preguntar què tal, bon dia... No? Pensar si tenim diners per fer-la, perquè amb els recursos que tenim, el més que podem fer és comprar tirites. Tirites normals, les que porten el dibuix pels nens, aquestes ja no les podem comprar. I ningú vol pagar impostos, lògicament. Llavors, jo crec que hauria de començar tot per modificar els CAPs. Els CAPs, CUAPs, o digue-li com vulguis. Perquè el que no és normal és que per qualsevol cosa hagis de venir o a la Vall d'Hebron o a un hospital de referència. Bé, si vas al CAP, el que deia no sé qui, et donen un paracetamol i encara que estiguis a punt de cascar-la, te vas amb el paracetamol a casa. I això, una altra cosa. Ell parlava de que una persona fibrociclística està 2 hores dedicat a la seva salut, no? Oi que has dit això? Sí, bueno, dos hores dematí, de forma permanent. A part de tot el tractament que porta Marta, durant el dia. Marta, tu quantes hores dediques a cuidar-te? 2-3 hores. I quantes vegades has fet xapa i pintura? No ho sé, 30-40. Xapa i pintura vol dir cirurgia. Sí, no, sí, jo estic convençut. Jo dono l'experiència del pacient de fibrociclística. Jo dic l'experiència del pacient de fibrociclística. Amb això no vull dir que no hi hagi altres malalties que siguin inclús que han de dedicar molt de temps més. Jo quan feia la reflexió aquesta de les 2 hores, ho deia perquè si volem tindre una innovació que sigui eficient pel pacient, el pacient ha de tindre la possibilitat de poder-la fer sense problemes.
i que no li condicioni la seva vida o li condicioni la seva vida el menys possible. Val? Si nosaltres el que fem és posar una innovació que comporti que aquesta persona no pugui tindre més vida que aquesta, això limitarà molt. Hi haurà molta gent que no seguirà el tractament. És al que jo me referia. Si podem aconseguir tractaments que facin més fàcil la vida, millor. Sí, sí. Sí, sí. Això és una innovació tremenda. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Sí. Nosaltres a Catalunya n'hi ha 3 unitats. Sí. Un tutorial sobre rehabilitació a casa. Sí. Això es va introduir. Bé, deixem la paraula a una altra persona. Agrair-vos a tots tota la ponència perquè ha estat extraordinària. Els que estem malalts de fa molts anys, que hem viscut tan malalts de fa molts anys, totes aquestes fases que ara estem veient amb el Covid, amb moltes malalties, fa molts anys que ho hem viscut. Ho parlo des del meu punt de vista, el meu marit amb esclerosi lateral amiotròfica, jo amb esclerosi múltiple, vull dir, les visites telemàtiques nosaltres ja les fèiem molt abans del Covid. Intentar innovar també ho fèiem, però clar, no podíem compartir-ho, no som el teu cas. Ho fèiem a casa, teníem una necessitat, jugàvem amb aquesta necessitat i trobàvem solució i a nosaltres ens ho anava bé, evidentment. El Covid jo penso que ha posat a tothom en el mateix sac, a tothom. I jo crec que ara és el moment just perquè tot això arribi a tothom. O sigui, avui, per exemple, estem aquí doncs, 4 persones, no? Barcelona és molt gran. Això penso que hauria d'estar ple de gent. Penso que aquestes conferències han d'arribar molt més a molta gent. Perquè hi ha gent que sí que tenim aquesta inquietud, però hi ha gent que per la circumstància doncs no arriba. O sigui, jo m'he enterat d'aquestes conferències doncs perquè m'amoc, estic al dia i tal. Però jo penso que també s'ha de fer molta divulgació, perquè la gent, tots els pacients al final serem pacients i tots els pacients al final col·laborarem. Però s'ha d'arribar. O sigui, divulgació, divulgació i divulgació. Totalment d'acord. Sí. Una consulta més així. Quin percentatge d'externalització de serveis d'innovació té la sanitat pública en aquest cas? No com a pregunta concreta, sinó com a pregunta més bé una mica més en l'aire, no? De pensar de que si aquest tipus d'innovació bé, de l'àmbit privat, de l'àmbit públic i qui ha d'assumir més el paper d'aquest tipus d'innovació, sobretot moltes vegades en el fet de que el pacient rep, diguem-ne, aquest tipus de servei més de cara no tant al producte en si, sinó la qualitat del servei i una mica la humanització, no?, d'algun tipus de servei. La pregunta era per mi? No, la pregunta és més una reflexió que una pregunta. És més el fet de dir l'externalització del servei, si afavoreix o no. L'externalització del servei, el fet de que siguin empreses externes
o que assumeixi la pròpia sanitat pública, el Sistema Nacional de Salut, aquest tipus de tractaments o de col·laboracions. La veritat és que jo no sabria contestar-te. No sé el percentatge d'externalització, no el conec, d'externalització d'innovació, però en general jo crec que benvinguda sigui tant si és external com si és interna. El que cal és poder donar resposta a les necessitats dels pacients de la manera més eficient possible. I bueno, si des de dintre no podem i tenim empreses externes que ens ho faciliten, doncs crec que hem aprofitat aquesta opció. I si tenim dins professionals com els tenim aquí a l'Hospital Vall d'Hebron i a la majoria, a tots els centres sanitaris que innoven contínuament, doncs també ho aprofitem. Aquí tenim, amb aquesta setmana de la innovació, també tenim el concurs Jo Innovo, que són professionals d'aquí de l'hospital que aportem idees innovadores i que bueno, també de manera altruista les compartim en tota la societat. O sigui que jo crec que és un model híbrid. No exactament. O sigui, el que ha preguntat la col·lega és cert. La innovació en aquest moment en el sistema hospitalari i en el sistema sanitari català passa per les molècules, per les tecnologies terapèutiques o per les tecnologies diagnòstiques. Per això hi ha tots els milions del món, fons europeus i fons de lo que sigui. El que passa és que la innovació qualitativa que vosaltres plantegeu no es pot fer en aquesta escala perquè, primer, als metges no els interessa, no els hi dona punts. El professorat universitari tampoc li interessa perquè tampoc pot fer carrera perquè això es publica en revistes de poco impacto. Aleshores, són canvis que s'han de produir a escala interna de les institucions per la presa de consciència de pacients i personal, i aquí sí que hi ha hagut un canvi radical en els últims anys, que ha sigut un canvi radical especialment a l'infermeria. Amb l'infermeria, amb les terapeutes ocupacionals i amb els fisioterapeutes. No amb els metges. No amb els metges. En el sentit de que, per què? És lògic. Perquè aquests professionals són els que estan en contacte amb la gent, amb el malalt, els que tenen l'experiència quotidiana i tenen les eines teòriques per elaborar aquesta experiència quotidiana. No li demanis en aquests moments a un cirurgià plàstic o a un cirurgià traumatològic que el que li interessa és el quiròfano, que s'ocupi d'aquests temes, és que no en sap. Què ha passat durant la Covid? A qui hem aplaudit realment? Hem aplaudit els que han estat al peu del canó. Intensivistes, infermeres, dones a fer feines, personal de manteniment, saladors, que ningú els havia fet ni punyetero cas durant els últims 40 anys. Perquè són els que han atès gent. I els que quan t'expliquen com han atès gent, saben explicar-ho. I et diuen exactament el que ha fet. L'altre dia una llimpiadora d'aquí, de Vall d'Hebron, de Cremats, ens deia, diu, clar, diu, nosaltres ja sabem que hem d'interaccionar amb el pacient. I estem en aquest servei perquè ens agrada. Què ens agrada? Que jo seré una llimpiadora, però la meva interacció amb el pacient és extremadament positiva, per ell i per mi. I això crec que és extremadament important. I això no calen recursos monstruosos, ni, com deia la Marta Lluer, diners. Et contesto jo. En relació a el que ens plantejaves de que no fem investigació qualitativa, probablement ho desconeixeu doncs, perquè no publiquem les dades, que és el que ens estan suggerint i que és el que farem. En aquest hospital fem molta investigació qualitativa. De fet, la fa la nostra unitat, la unitat d'atenció a la ciutadania. Precisament tenim aquí la infermera de participació ciutadana, que és la que fa tota la investigació qualitativa amb els pacients. Convoquem els pacients, fem grups focals, fem servir la metodologia Design Thinking, com he explicat, i això es fa amb tots els processos assistencials que s'han de redissenyar. Per tant, cada vegada que un procés assistencial s'ha de redissenyar, els mateixos professionals, metges, infermeres, treballadors socials, treballadores socials, auxiliars de clínica, són ells mateixos els que demanen que els pacients es reuneixin en un grup focal i expliquin la seva experiència. I és això el que fem en tots els processos assistencials. Todos. O sigui que metodologia qualitativa en fem i molta. La fem des d'aquí, des de dintre, sense externalitzar-lo, amb professionals d'aquí, amb la nostra experiència, amb el nostre coneixement, perquè ens hem format, perquè ens interessa, perquè ens agrada. I com que ens agrada, els demanem als malalts, als pacients, que ens acompanyeu, que ens ajudeu.
Què passa també, i ho entenc, eh? De vegades ens costa que els pacients responguin a la crida que els fem per venir aquí a l'hospital a participar en els grups focals. Perquè de la mateixa manera que és complicat venir a fer visites mèdiques, entenem que és complicat venir a participar en un grup focal, però ho fem. De fet, el dia 9 tenim un grup focal, el dia 9 tenim un grup focal, metodologia qualitativa, precisament en pacients cremats. O sigui que publicarem aquestes dades perquè és que segurament no estan a l'abast de la ciutadania i crec que val la pena que puguem publicar aquestes dades perquè, bueno, perquè sapigueu què és el que fem aquí a l'hospital. Ja està? Bueno. Sí, i tant. Crec que la participació del pacient és fonamental, però no solament a l'individual, no? Que pot transmetre una experiència i segur que serà s'ha de tindre moltíssim en contra, no? Perquè dic en contra, perquè clar, el metge posa el tractament, però qui posa el cos és el pacient i això és molt important. Però jo volia plantejar que les associacions de pacients són una eina fonamental. Sí, ja tenim molta experiència, nosaltres som de l'Associació Catalana de Fibrosi Quística i l'experiència que acumula una associació li dona una perspectiva molt, molt, molt important que pot transformar molts processos i la seva participació pot ser vital també. O sigui que aprofiteu els canals de comunicació en les associacions de pacients, perquè és molt important a nivell hospitalari, però també a nivell institucional. A nivell institucional s'han fet ja lleis de participació de pacients, n'hi ha presència de representants de pacients i això és una aportació que suposo que amb el temps es podrà avaluar correctament si la participació del pacient a aquests nivells de macrorepresentació, de alt nivell, encara que un pacient o un representant de pacients no tingui ni la formació tècnica ni científica, quasi d'igual. Sí, sí, és que no cal. El cas és que sigui conscient, sigui responsable, que tingui una mínima capacitat per raonar, suposo, no? Però amb aquestes eines ja és suficient perquè un pacient estigui en un comitè científic, en un comitè de bioètica o en qualsevol altra representació a nivell institucional. Sí, sí, totalment d'acord. Els pacients, com he dit al principi, sou un recurs fonamental per a la sanitat, per a aquest hospital. Esteu representats en totes les comissions que tenim aquí a l'hospital, en el comitè d'ètica d'investigació, en el comitè d'ètica assistencial, en la comissió d'innovació, és a dir, que en tots els foros en els que es debaten coses que tenen a veure i que impacten en la vida dels pacients, esteu representats als pacients, sí, sí, i continuarem fent-lo, és la nostra idea. Bueno, doncs donar-vos les gràcies, moltes gràcies per estar aquí, moltes gràcies per acompanyar-nos, per explicar-nos la vostra experiència. Estic, bueno, encantada d'haver-vos conegut. Sou persones molt implicades en la innovació, persones molt implicades en millorar el vostre dia a dia i en poder fer millor també el dia a dia d'altres persones. Moltes gràcies.